Hemorràgies i cremades. En emergències hi ha situacions que poden matar en minuts. Les hemorràgies greus i les lesions que comprometen la respiració o la pell, com les cremades, són un exemple. Una hemorràgia greu no es reconeix pel color de la sang, el qual ens pot donar informació de la procedència d'esta sang. Però els paràmetres més importants per a valorar l'hemorràgia i el grau de gravetat seran la quantitat i la velocitat de pèrdua de sang. La nostra prioritat com a TES és molt clara: controlar el sagnat. Seqüència clau: pressió directa primer, si no és suficient, reforcem amb apòsit compressiu o hemostàtic. En hemorràgies greus d'extremitats, utilitzant un torniquet sense demora. El torniquet potser no és el primer pas, però no s'ha de retardar en cas que siga necessària la seva utilització. Si apareix pell freda, pal·lidesa o alteració de consciència, hem de sospitar un xoc. Davant d'una cremada, el primer és refredar amb aigua. No utilitzes gel, no rebentes les ampolles, no apliques productes ni mescles casolanes. Després, cobreix la zona i evita la pèrdua de calor. Recorda, una cremada greu pot no generar dolor, és a dir, pot no fer mal. En hemorràgies hem d'actuar ràpid i controlar el sagnat. En cremades, refredar, cobrir i protegir. I sempre tindre en compte la seguretat abans de la nostra intervenció. En emergències no parlem d'una competició per tal d'averiguar qui sap més, sinó qui actua millor de la manera més ràpida possible i seguint l'ordre correcte. Controla el sagnat, protegeix la cremada, salva vides. Abans de finalitzar el vídeo, voldria fer una menció a un parell d'alumnes que també s'han implicat i han participat activament en el nostre curs. I estos són Jordi Ardí i Aquilino Zomeño. Un fort abraç per a ells també. Fins la pròxima!